Hola, bones. Soc en David Ortiz, el director de la Fundació Proide. El que voldria amb aquest vídeo és presentar-vos les propostes de PS que Proide presenta a les diferents escoles de la Salle Catalunya. Abans de presentar-vos les propostes en concret, sí que m'agradaria que poguéssim entendre què és Proide i què fa Proide. Proide és l'ONG de les escoles de la Salle. Ja fa 25 anys que existim i en aquests 25 anys pràcticament sempre ens hem dedicat a treballar sobre allò que és veritablement més propi de la Salle, que és l'educació. Treballem en països empobrits per oferir aquest dret a l'educació, oportunitats educatives que poden transformar societats senceres, oportunitats educatives que poden aconseguir veritables canvis a nivell personal, a nivell familiar i a nivell col·lectiu. Proide treballem també per això una cosa molt important que és el que en diem l'educació transformadora. Això ho fem aquí, a les escoles de la Salle Catalunya. Per què? Per crear una consciència crítica sobre la realitat del món. Què és el que no funciona al nostre món? El per què? Quines són les causes dels desequilibris? Quines són les causes del per què existeix la pobresa i de vegades pobresa acusada? Quines són les causes de la desigualtat que cada vegada es fa més gran? Intentem donar eines, pautes, instruments, coneixements per poder intentar comprendre perquè l'alumnat comprengui aquest funcionament del nostre món. I després el que us he comentat, aquest dret a l'educació, això que ja fa 25 anys que des de Proide fem. On ho fem? Aquest és el projecte original de Proide. Ho fem a Togo. Togo és el primer projecte de tots els de Proide, treballant al nord per donar servei educatiu a pràcticament 70 escoles rurals. Treballem a Madagascar, on hi ha el germà de Santpedor, el germà del Bages, que es diu Joan Sala, i aquest germà ens està sempre donant, suggerint quins projectes poden permetre més anys d'escolarització a l'alumnat, allargar les etapes obligatòries de l'alumnat i sobretot intentar que molts d'aquests petits i joves puguin estudiar, perquè hi ha un veritable problema d'accés a l'escola per la posada pobresa que pateixen moltíssimes famílies. Penseu que a Madagascar el 77% de les persones viu en situació de pobresa. És una xifra realment alarmant. També treballem a Guatemala, on treballem sobretot en població indígena. Treballem a l'àrea rural, amb la primària, a l'àrea rural, amb la secundària, amb joves que no han pogut estudiar en el seu moment i que ara ho poden fer un cop ja són més adults. Aquests joves, per causes econòmiques, per causes geogràfiques, per causes socials fins i tot, a nivell de les noies, doncs en el seu moment, quan els tocava estudiar a la secundària, no van poder fer-ho. Ara, amb autonomia, superat els 18 anys, aquestes persones decideixen que volen estudiar a la secundària perquè això realment els ajudarà per a elles mateixes i els ajudarà de ben segur a totes les comunitats a les quals representen. També treballem en educació superior a Guatemala amb joves que són de l'àrea rural però que són líders, veritables líders amb una gran capacitat de superar les adversitats, una gran capacitat de portar tota la seva ciutadania cap a la reivindicació dels drets més propis com a persones i com a pobles indígenes. I després també treballem al Perú en 3 àrees molt diferenciades, a l'Amazònia, a la zona de la costa, a Lima i també a la zona dels Andes. Aquí treballem en projectes molt diferenciats, però m'agradaria destacar especialment 2. El projecte de formació de mestres per poder estar a les escoles primàries de l'Amazònia. Penseu que hi ha molts pocs mestres locals de la pròpia Amazònia que en aquestes escoles d'aquí, d'aquesta àrea, hi han de venir mestres d'altres parts del país. Arriben i no comprenen la cultura, no comprenen la llengua i el que produeix en els joves, en els petits, és un procés d'aculturació. I després, aquest projecte tan important, tan necessari, situat a la capital, en el que molts petits de famílies
que van migrar a partir dels anys 80, des de la zona de la Sierra, des de la zona dels Andes, han migrat cap a la ciutat per buscar millors oportunitats de vida i estan ocupant assentaments humans a la perifèria de les grans ciutats, la principal, la de Lima. Són escoles situades aquestes en indrets veritablement difícils, on la meitat de la població viu en situació de pobresa. Són joves i petits que arrosseguen situacions familiars bastant complexes, especialment perquè els pares molt sovint no hi són a casa, estan responent a obligacions de feina i estan els nens i les nenes sols des de primera hora del matí fins a l'última del vespre. És un projecte que ens interessa molt atendre, que és molt important. I també hi ha un darrer projecte que és aquest el primer any que el comencem a executar. Es tracta del projecte Fratelli. El projecte Fratelli és un projecte que el que intenta al Líban és poder ajudar en aquests petits i petites a incorporar-se a l'escola libanesa. Són joves sirians i iraquians refugiats que han migrat fins al Líban sortint de la situació complexa, violenta i catastròfica dels seus propis països, de Síria i d'Iraq, i que aquests petits necessiten recuperar una vida normal, anar a l'escola, però el trauma de la guerra els ha tallat un període de formació que ara els germans que estan aquí al Líban intenten fer-los recuperar. Aquest és un nou projecte i és un projecte molt bonic i molt interessant. És anivellament escolar d'aquests petits i petites per poder entrar dins de l'escola libanesa. Això és el que fa Proïde al món. I el que fa a La Salle i Catalunya és el que us he comentat, aquesta educació crítica i transformadora, conèixer el perquè de les causes de la pobresa i la desigualtat al món. Què volem? Volem explicar això. Volem explicar que les relacions entre el nord, els països rics, els països consumidors, i el sud, els països pobres i els països productors, no està feta d'igual a igual. Si no està feta d'igual a igual, les relacions aquesta desigualtat es va fent cada vegada més gran. I hi ha moltes raons que som capaços tots plegats de comprendre-les. Algunes són molt complexes, però d'altres són fàcils de poder entendre. Aquest problema, el social, s'uneix en aquest altre problema, el problema ambiental. I amb tot això, des de Proïde intentem alertar, intentem informar de quina manera aquestes desigualtats i aquestes fractures ecològiques s'estan produint amb el funcionament del nostre món. Per això, cada any presentem una campanya. Us en recordareu que l'any passat estàvem amb el Dóna-li un respir i l'anterior que parlàvem el menjar no es llença i l'anterior que es deia el saber és poder. Cada any anem treballant un tema diferent que realitzem una sèrie de materials perquè puguin ser treballats després a les vostres aules. Aquest any estem aquí, en el Black Friday, Black Saturday, Black Sunday. Diu, per a milions de persones al món, tots els dies són negres. Aquí estem parlant de consum responsable i drets humans. Al darrere de cada cosa que consumeixo, moltes de les coses que consumeixo, hi ha unes relacions laborals amb les persones que estan fabricant això que no són justes. I després nosaltres som consumidors perquè volem pagar barat per allò que comprem. Volem pagar barat, però això té costos que no sabem o que a vegades no volem pagar, i són els costos socials de persones que no poden viure en dignitat perquè han estat fabricant una sèrie de coses amb molt baix cost. Proïde presenta 3 projectes de PS aquest curs. Aquest, que nosaltres li diem el d'observadors dels drets humans, observadors de tot això que us acabava d'explicar. Què hi ha al darrere de cada cosa? On es violen els drets humans amb molts dels productes que estan posats a la nostra societat i que nosaltres acabem consumint? Un altre projecte és el d'ambaixadors, ambaixadors d'algun dels projectes que treballa Proïde. I després,
finalment, que no sortirà aquest. Bé, ara veig que no surt la següent imatge. Aquesta última imatge, ara ha sortit per fi, és la d'Invisibles. És un projecte que l'explico, però no us el puc proposar a totes les escoles. És un projecte que estem iniciant a la ciutat de Barcelona. És una prova pilot. És un projecte que ens permetrà acostar-nos a les persones nouvingudes que tenim a casa nostra. En aquest acostament, en forma de fotodocumentalisme, podrem crear un treball de visibilitzar aquestes persones que conviuen amb nosaltres i de comprendre molt més bé les seves raons per les quals estan aquí i de veure que no hi ha tanta llunyania, que en realitat som tots éssers humans i que les seves aspiracions podrien ser perfectament les nostres. Aquest treball és d'Invisibles i només el proposem a les escoles de la ciutat de Barcelona. Ara mateix, si funciona bé aquest any, si funciona bé aquesta prova pilot que volem desplegar, l'any que ve, de ben segur que el podrem proposar a totes les escoles de la Salle Catalunya. Em centraré en aquest d'això, en el d'ambaixadors. Què passa, quina mena de projecte és el de l'APS d'ambaixadors dels països on treballa PROIDE? Doncs es tracta d'això, de conèixer la realitat de Madagascar, conèixer a fons amb els voluntaris de PROIDE que han estat a Madagascar, després entrar en contacte amb la persona i les persones que estan gestionant les beques que generen des de PROIDE cap a Madagascar i després entrar en contacte amb algun d'aquests nois i noies beneficiaris d'aquestes beques. Es tracta de conèixer el país, conèixer la seva realitat social i conèixer els beneficis de les beques que fem. Quan ho coneixem, el repte del grup és transmetre-ho a tota l'escola per poder crear un projecte d'una beca per aula, que entre cada aula es pugui recaptar una beca per a algun dels nois i noies de Madagascar. Cada beca equival a 60 euros. També podem treballar per les beques de l'Amazònia peruana. A l'Amazònia peruana són aquests joves que estan estudiant per ser mestres en aquell territori que us he comentat abans, de que no té mestres locals. Aquests joves són sumament importants que es puguin formar. El projecte entraria en contacte amb les persones que estan gestionant aquestes beques, però també amb alguns d'aquests joves d'aquí que són de l'ètnia Kukama-Kukamiria. I l'altre projecte, finalment, és el de Guatemala, projecte de beques sobre aquests joves o aquestes joves lideresses, líders de les diferents comunitats rurals que té el país. Aquestes persones estan vivint a la capital per anar a la universitat. Són joves que tenen un gran potencial. I aquests joves estan vivint a la capital per anar a la universitat, però també des del lloc on viuen, la ONG de la Salle de Guatemala els està ajudant a fer una formació en drets humans. El compromís d'aquestes persones és de tornar a les seves comunitats i poder defensar els drets col·lectius de tota la seva comunitat. Creiem que són persones que poden ser veritables agents de canvi per transformar una societat amb una estructura profundament desigual com és la guatemalenca. Després, a l'altre projecte de PESA, que aquests són els observadors dels drets humans, aquí el que estem proposant, ja us he comentat abans, sobre el consum responsable i els drets humans. Què hi ha al darrere de cada cosa que consumeixo? Doncs el que hi ha al darrere de la roba, el que hi ha al darrere de les bambes, el que hi ha al darrere d'altre calçat que pugui consumir, el que hi ha al darrere de la tecnologia que consumeixo, hi ha profundes agressions als drets humans de les persones que ho estan fabricant. Persones que sovint ho estan fabricant des d'indrets molt llunyans on hi ha unes legislacions laborals bastant dèbils. De què es tracta aquesta proposta de PS? Doncs es tracta d'investigar amb el col·lectiu, amb la pròpia aula, amb la pròpia classe, què és el que consumeix cada persona,
Es tractaria d'agafar una etiqueta, per exemple, una marca, i investigar què hi ha al darrere d'aquella marca. Cada quan comprem roba, cada quan comprem tecnologia. Necessitem renovar-nos el telèfon cada quan? Cada any? O cada nova versió que està sortint del telèfon actualitzat? Quina és la nostra pauta de consum? I despullar aquesta pauta de consum. Descobrir què hi ha al darrere de les marques, de determinades marques, com s'estan fabricant els productes, perquè tots en siguem conscients, perquè estic completament segur que sabent què és el que hi ha al darrere de cada cosa, no consumirem de la mateixa manera. Si sabem que cada cosa que jo estic consumint està afectant la vida d'alguna persona, realment consumiré el que de veritat és just i necessari, que aquest és el lema de campanya d'enguany. Un exemple, comprant roba, condicions laborals de molta sobrecàrrega, molta pressió, per treballant de vegades 12-15 hores per arribar a guanyar un euro al dia. Són condicions absolutament nefastes, que moltes vegades sobreescalfen unes instal·lacions que no estan preparades, que es provoquen molts incendis i que acaben esfondrant-se edificis sencers, com el que va passar fa uns anys a Rana Plaza, a Bangladesh. Van morir moltíssims milers de persones per una situació de sobreproducció i es va descobrir en quines condicions estaven treballant aquestes persones i quines marques estaven subcontractant aquestes empreses per poder produir la seva roba. Realment és important conèixer tot el món del teixit, del tèxtil. Realment ens sorprendria el que hi ha al darrere. I la tecnologia? Pot ser de qualsevol, telefonia, ordinadors, qualsevol altre aparell electrònic. En quines condicions s'estan fabricant, quines són les condicions laborals d'aquestes persones, de vegades esgotades de respondre a les exigències de les comandes, que realment no poden, i per uns salaris que no són pràcticament de semiesclavatge. I vivint al mateix lloc on treballen. És important que a partir de què és el que cada alumne consumeix, que pot ser una pauta bastant generalitzada, a partir d'aquí anar estirant del fil per després comunicar-ho què és el que hi ha al darrere de cada cosa. I finalment, el projecte d'Invisibles, que com deia, tan sols el proposem a les escoles de la ciutat de Barcelona, per tocar això tan dramàtic que avui dia ens assetgen els mitjans de comunicació i realment ens assetja les consciències. El problema migratori, sobretot de població siriana, però no tan sols siriana. Poblacions que estan sortint de les seves realitats de violència, realitats invivibles, però a més també indrets en els quals la pobresa és eterna i no en té sortida. Moltíssima població que també fuig per poder aspirar a una vida millor, una vida més digna. El projecte d'Invisibles es tractaria d'això, una primera sessió de trobada que seria en el mes de gener. En aquesta primera sessió es parlaria en relació a les migracions humanes, es parlaria d'aspectes tècnics del fotodocumental, de com es realitza, com copsar les millors imatges perquè comuniquin el millor possible. Es tracta de crear un reportatge d'aquesta aproximació que es faci amb una persona immigrada i en aquesta aproximació es farà un fotodocumental que hi haurà llavors un aprenentatge tècnic de com es farà. Després d'aquesta sessió introductòria tècnica sobre migracions humanes, sobre aspectes tècnics dels fotodocumentals, després també la persona immigrada nouvinguda a la ciutat de Barcelona se li assignarà a un dels grups i aquest grup estarà en els mesos posteriors treballant el seu passat, el seu present i el seu futur. El seu passat per comprendre i conèixer com era la seva vida i veure que no hi havia potser tantes diferències amb la vida nostra, però que alguna causa va obligar a que aquella persona sortís de casa seva. Comprendre un present, com viu aquesta persona, amb qui es relaciona, quins espais realment en fa ús, utilitza, viu,
com és el seu dia a dia, i després un futur, esperança, com fem, com aquesta persona, què aspira, les seves esperances, els seus somnis són exactament igual que els nostres, i crear aquesta aproximació és molt important i ho volem, ho desitgem en el nostre alumnat. De tot això, d'aquest fotodocumental acompanyats per una empresa d'audiovisuals anomenada The Visual Suspects, amb aquesta empresa estaríem treballant conjuntament per crear una gran exposició sobre aquestes persones immigrades que les tenim avui a casa nostra. Una exposició que després podria circular per les escoles de La Salle, però que farem una gran presentació pública aquí a la ciutat de Barcelona. I res més, i aquestes són les 3 propostes d'APS que planteja PROIDE, propostes que, com sempre, el que pretenen és això, és canviar aquest món nostre, portar-lo cap a millor i amb el convenciment de que petites accions, minúscules accions a vegades, de gent petita, fent aquestes coses petites, en llocs petits, com pot ser les vostres escoles, els vostres pobles o ciutats, des d'aquests llocs petits, tots plegats, podem canviar el món. Moltes gràcies.